Bon dia. L'atur ha baixat més d'un 5% a les Illes Balears durant el mes de març respecte a l'any anterior. En aquests moments hi ha 85.718 persones desocupades. Les Illes sumen així ja 17 mesos consecutius de l'atur interanual i 11 de creació neta d'ocupació. Precisament avui la Universitat de les Illes Balears celebra el 8è Fòrum d'Ocupació. Hi participen unes 40 empreses i ja s'hi han inscrit 750 persones. I a les 10 del matí ha començat la reunió de la mesa de negociació del conveni col·lectiu d'hoteleria. La reunió ha durat més de 3 hores. De moment no hi ha acord. Els sindicats mantenen l'amenaça de mobilitzacions, però descarten que es produeixin en Setmana Santa. Però avui hi ha més notícies que us avançam ara en titulars. L'Ajuntament de Palma declara desert el concurs per la Fira d'Abril, així que aquest esdeveniment no es durà a terme enguany tal com s'ha fet fins ara al polígon de Son Rossinyol. El consistori es posarà en contacte amb les cases regionals d'Andalusia per mirar de fer alguna activitat, però en un format diferent. Més de 14.500 persones podran participar diumenge que ve a les eleccions primàries per triar el cap de llista socialista als propers comicis entre les candidates Francina Armengol i Aina Calvo. Segons ha informat avui el comitè organitzador, el nombre de persones que volen ser simpatitzants del partit ha passat de 2.200 a més de 6.600. Menorca compta ja amb una unitat de diagnòstic ràpid a l'Hospital Mateu Orfila de Mahó. Es tracta d'un servei destinat a pacients que podrien patir una malaltia greu, però que poden estalviar-se l'hospitalització mentre se li realitzin les proves diagnòstiques. En 3 mesos, la consulta de diagnòstic ràpid ha atès 38 casos. I l'exèrcit de l'aire s'acomiada avui de l'avió militar Delta 3. El donen de baixa després d'haver participat en nombroses missions de rescat internacionals. Formava part de la flota de la base aèria de Som Sant Joan des de 1974 i ara el duran a Madrid. I avui el món sencer mira cap a Xile. Al Manco 6 persones han mort i prop d'un milió han hagut de ser evacuades a causa d'un terratrèmol de magnitud 8,2 a l'escala de Richter. Més de 300 intents de la presó d'Iquique han fugit durant l'evacuació. La presidenta del país ha decretat l'estat de catàstrofe a les regions més afectades. I en els esports, bon dia. Les declaracions de Marvin Ogunjimi a IB3 Televisió han provocat una nova crisi al Mallorca. El jugador ha estat convocat demà a l'estadi de Somos per aclarir la seva frustrada rescisió de contracte. Ho podria fer en un consell d'administració que tindrà lloc demà a les 6 de l'hora baixa, tot i que el belga no ha confirmat la seva presència. També hi està citat el director esportiu Toni Prats, a qui hem vist avui a Son Bibilon, i xerrant amb l'entrenador, en Lluís Carreras. Tot d'una posa explicam i també veiem el que va passar al Camp Nou entre el Barça i l'Atlètic de Madrid. Empat a 1 a l'anada dels quarts de final de la Lliga de Campions amb gols de Diego Ribas i Neymar. A més, el club blaugrana ha estat sancionat per la FIFA per fer traspassos il·legals i no podrà fitxar, atenció, fins al mes de juny del 2015.